A mí a veces la gente me pregunta, ¿y tú por qué estás en la asociación? Digo, ostras, pero yo qué sé, porque estoy en la asociación, porque vivo en comunidad con la gente, vivo en un barrio, ¿no? Yo creo que cualquier persona que vive en una zona lo que tiene que hacer es integrarse en la vida social de ese barrio, ese pueblo y colaborar con otros para conseguir mejoras. Jo diria que les característiques dels socis de l'associació veïnal és que són gent compromesa amb la societat, solidària, que vol ajudar, no únicament a si mateix, perquè evidentment tots tenim problemes, sinó també als altres. Després de la catàstrofe que hem viscut a València amb la Dana i que l'associació de veïns s'ha implicat moltíssim per a poder recollir aliments i altres productes de primera necessitat per a donar-los, va venir moltíssima gent a l'associació de veïns, molta gent jove. I per a nosaltres va ser una alegria molt gran, perquè n'hi havia tanta gent jove de sobte en el local, amb ganes de fer coses. El movimiento vecinal, si ha cumplido 50 años y algunos otros han cumplido más, es por algún motivo. Algo tiene, porque hay otros movimientos que han surgido y han hecho un trabajo maravilloso y tal, pero han desaparecido por el motivo que sea.